Hola, què tal? Benvingut al nostre espai Jo per tu, I for tu, tu per mi i you for me. Està aquí, al nostre costat, a la nostra vida, online, en connexió. Comencem a poc des de zero aquest fantàstic camí junts quan tu vulguis. Començar de zero aquest projecte en fase d'inici i agafar el camí on tot està per fer i aprendre dels errors i equivocacions per viure i seguir endavant. No és fàcil, però anem aprenent per donar el següent pas. Tenim el nostre temps de jugar com a persones elegides per fer el millor joc a la vida. Tenim amics, tenim família, tenim persones amb problemes. Tot està per fer. You for me et vol acompanyar. Tenim tot un futur per davant. Ningú sap què vindrà demà. Posa't en marxa avui. El camí no és fàcil, però hem de fer el primer pas, seguir el nostre camí. Val la pena quedar amb els teus amics per viure junts, per parlar, cantar o de festa, ballar a la nostra ciutat, al nostre poble, i estar tu connectat per quedar i viure la vida al costat de les persones que més estimes. Necessito quedar-me al teu costat, you for me, en el teu telèfon mòbil, a la teva tablet, a la pantalla gran. Estar al teu costat ara, en aquest moment, en aquest lloc, aquí, en el teu món, és el més bonic que tenim jo per a tu, I for tu, i tu per a mi, you for me. El teu mòbil online al nostre costat. Començar el primer pas i jugar el millor temps de joc per viure la vida. Aquest és el nostre idioma, you for me. Perdona si no parlo de manera correcta o m'equivoco de paraules, ningú és perfecte i perdona si a vegades no m'entenc jo amb els meus missatges. Espero aprendre i corregir les meves paraules, you for me, per seguir endavant. You for me ara, en el teu telèfon mòbil, amb bones amigues, amb bons nois. Cansat d'esperar, no et paris, no fem stop i seguim amb els amics de sempre, amb el teu amor, amb la nostra família, you for me, al teu mòbil. Veure aquest temps, tic-tac, avui, records viscuts ahir, nous camins i sons per descobrir. Anem a conèixer a poc i viure en el nostre camí per la vida les meravelloses històries, jo per a tu, I for tu, i tu per a mi, i you for me.